Alcanar va inaugurar fa uns mesos una nova sala municipal a la Biblioteca Trinitari Fabregat. El nou espai disposa de 170 metres quadrats i d'una capacitat per a unes 120 persones i servirà per acollir tota mena d'activitats culturals. D'aquesta manera, la sala complementarà i ampliarà l'oferta cultural de la biblioteca, que compta ja amb una programació estable d'activitats, com ara xerrades, espectacles, exposicions o concerts. L'Ajuntament també vol, Jonathan Fariñas, que sigui un espai obert a qualsevol iniciativa i a totes les franges d'edat. No sé si ens pot escoltar el Jonathan, aviam si... Hola, Biel, bona tarda. Estem així a la biblioteca a Trinitari Fabregat d'Alcanar. Aquí s'ha estrenat aquesta sala que tenim a darrere, que és una sala polivalent i que també serveix com a espai cultural d'Alcanar. Un espai més, hem de dir, perquè Alcanar té cultura i té espais des de fa molt de temps i ara més que mai, perquè des d'aquests últims anys, a banda d'aquesta sala que ara parlarem, auditori, escola de música, espai per a les bandes, és a dir, Alcanar aposta per la cultura i això és una més a més. Sí, sí, és una més a més, però és una més a més especial. Especial perquè mos feia falta. Teníem una gran biblioteca, una biblioteca espectacular, funcional, en tots els serveis, i teníem una petita sala polivalent on fèiem xerrades, conferències, però ens feia falta la gran sala. I gràcies a la disposició de les bibliotecàries, que van buscar i remenar, i quan va sortir l'oportunitat, van poder construir aquesta sala, una sala que, bueno, que ja ho esteu veient, és una sala espectacular, és una sala en tots els serveis últims, que de tecnològics, i que l'estem utilitzant per a tot. L'estem utilitzant des d'exposicions, xerrades, teatre... És això, no? No és un espai de la biblioteca, sinó és un espai cultural més, que el que fa és dinamitzar aquesta biblioteca. Sí, sí, totalment, totalment. La biblioteca de per si ja té molts usuaris i ara tenim una sèrie d'usuaris nous que venen als espectacles, a les xerrades, però espectacles i xerrades de qualitat. No estem aquí fent qualsevol cosa per omplir, com podries dir, mira, tenim una sala nova, omplim. No, estem portant activitats i espectacles de molta qualitat. Què fan? Li donen un valor afegit molt important a la biblioteca. I aquí, ara tenim aquí una exposició, s'està preparant coses per aquesta primavera i sobretot és engegar, perquè hem vist que hi havia molta gent jove aquí baix, també, no?, perquè aquesta cultura, aquest foment de la cultura que fa Alcanar, que arribi als joves i continuar potenciant el que hi ha allà, que hi ha moltíssim. Clar, Alcanar, sí, el que ara estem treballant és per a poder realitzar un lloc d'exposicions bo, i este no el teníem, però ara hem aconseguit un espai de biblioteques d'exposicions on tothom pugui vindre en horari de biblioteca a visitar-lo. Moltíssimes gràcies. Anem a conèixer a Pietat. Pietat és la directora d'aquesta biblioteca, la bibliotecària d'aquí, que el que sí que em dius ara, no?, és aquest concepte de biblioteca europea, no?, de dir, tinc aquest espai que em pot servir d'exposició, em pot servir perquè la gent a diferents hores pugui vindre i fer diferents activitats. Pues sí, a veure, jo t'havia comentat que bueno, la biblioteca la portàvem des de l'any, s'havia fet una remodelació l'any 2009, s'havia fet una biblioteca moderníssima, que som l'enveja de molts de territoris. Esta setmana mateix hem tingut una visita del País Valencià, que han vingut perquè diuen que són una biblioteca de referència per a ells, però vam tindre la mala sort de fer una sala d'actes una mica massa petita. I, bueno, teníem una assignatura pendent, sabíem que això ho havíem de solucionar i teníem l'espai, vam buscar un finançament, que la veritat vam tindre molta sort en el Departament de Cultura, que ens ho ha finançat quasi que tot, i llavors doncs, vam posar el fil a l'agulla i vam dir, vinga, a fer-ho. I el projecte ja sabíem que sortiria bé, perquè és el que diem, les biblioteques nòrdiques han apostat i són el model per a nosaltres per unificar
tots els equipaments culturals en un mateix edifici, perquè s'estalvien costos, perquè tenim un horari molt ampli i bueno, això permet que la gent mos pugui visitar. Moltíssimes gràcies. És el que deia ara Pietat, no? És aquest model nòrdic que estan fent ara, que la biblioteca no només sigui on se fomenta la lectura, que al final sí que és el que fa la biblioteca, fomentar la lectura, però també potenciar tot el teixit cultural, en aquest cas d'Alcanar, perquè els joves, perquè els grans, per als que vulguin fer una xerrada, per als que vulguin fer una exposició, tinguin a la biblioteca com un espai de referència per a vindre i per a aprendre. Una biblioteca d'Alcanar que, podríem dir, comença a semblar-se una mica el que vindria a ser un centre cívic, un centre cultural. Gràcies, Jonathan.